Digui'm el seu nom i cognom. Josep Maria Morum Arcona. Escolti, una cosa, com se'ls va acudir començar aquesta iniciativa? Quan jo també vaig començar a la meva família siguem o no siguem independentistes, perquè jo sé que tots es tracta de la injustícia d'aquesta gent Què en pensa que un any després hi hagi hagut altres pobles, altres ciutats que també han començat iniciatives d'aquesta? que més gent encara s'hi hauria de posar. A veure si podrem treure el presó i tot. Vostès s'aguantaran i aniran fent aquí fins quan? Fins que siguin a casa seva, tots els que estan a la presó. Jo li preguntava a una senyora de les que venen i li deia, vostès són més valents que els joves per començar aquesta manifestació en el moment en què la van començar, que hi havia moltes denúncies, començaven a anar maldades les coses? No, més valents no, el que passa que tenim ja una edat, no tenim temps lliure i vam d'esmerçar amb alguna cosa que valgui la pena. D'acord, doncs moltes gràcies. Vinga, que vagi bé. Gràcies. Quan sortiràs? Demà, que és un vídeo que estem preparant per demà, que farà un any. Sí. Jo crec que no. Ens faltaria les fotos. Queda aquella que conví per més, potser, o...